El cafè, que tant ens agrada, depèn del nostre gust après tassa rere tassa. El seu sabor i aroma ve de com es fa l'extracció de les matèries solubles de cada gra. Maneres que han variat amb el pas del temps gràcies a la incorporació de diferents tecnologies. També de l'aigua, de la mòlta, del seu torrat, de la varietat del gra de cafè. Us convidem a passejar entre peces que són testimoni d'un avenç tècnic per fer una beguda imprescindible per a moltes persones. El cafè.